Hola, què tal i benvinguts, som aquí. Avui som divendres, ja sabeu que els divendres oferim el millor del millor de la setmana, però alerta, perquè també us anunciem el que tindrem la setmana vinent. Atenció, tindrem en exclusiva aquí en el programa una entrevista amb la formació El Tall, que s'acomiaden, per fi, després d'un any llarguíssim d'acomiad, doncs s'acomiaden del tot. També tindrem i presentarem unes ulleres de fusta, sí, que es diuen Palens, les podrem veure i potser les podrem provar, aquí el Som Aquí. I entre altres coses, també parlarem de la massa crítica de Terrassa, que va tenir lloc ahir dijous. No sé, què més? Ah, estrenarem secció el dilluns amb el Tomàs Pardo, una secció dedicada als còmics. Tomàs Pardo és el cap de comunicació del Saló del Còmic. Bé, moltes coses més que tindrem la setmana vinent, però és que també n'hem tingut aquesta setmana i és per això que fem el resum, perquè ho mireu. Mireu, mireu. I ara parlem de la química de les relacions, un llibre que de fet jo me l'he llegit i el tinc estadet, on s'hi expliquen històries reals dintre d'escenaris inventats, si més no, i de noms inventats, perquè clar, si es dona a conèixer això, potser es quedaria sense amics el nostre proper convidat, en Fran Ramon Cortés. Què tal, com estem? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. I gràcies per venir. A vosaltres. De fet, això dels noms, d'inventar-te noms, ho has fet per això, no? Per no perdre amistats. Sí, sí, segurament sí. Hi ha algunes que estan en primera persona i són casos que he viscut i per tant aquí no tinc cap problema per posar-m'hi, però en altres casos he volgut doncs preservar la intimitat perquè no totes les històries són positives i n'hi ha alguna que no convindria saber l'autor. Clar, hi ha històries que frapen, que deixen allò una mica corprès, no? Que dius, com pot ser que passi això? Però si escarbem una miqueta la nostra vida, ens passa això, no? Amb amistats més properes, ja siguin laborals o d'amistat... Jo crec que sí, jo crec que poder algunes històries són un punt extremes en quant al fet concret, però que representen coses que patim o ens passen a diari en les nostres relacions. I de fet, els primers lectors que han llegit el llibre, tots m'han dit, escolta, hi ha moltes situacions que o les he viscut o les he fet, que també, sí, sí, sí. També és el cas. El fet de les relacions, hi ha una història per això de llibre, que clar, o sigui, ara començarem a parlar i començarem, potser ens anirem una miqueta de llibre sense marxar del tema, no? Però sí que hi ha una història que a mi m'agrada molt, que parla d'una amistat que fa 2 anys que no es troben, no? Que fa 2 anys que no es veuen. Que hi ha moltes amistats d'aquestes que tens oblidades o que de l'escola, si més no, que la recuperes al cap d'un temps i sembla que no hagi passat tot aquell temps, és a dir, potser ha passat 10 anys, o 20, o 25, o 30, i es com condensen aquests 30 anys d'un dia per l'altre, no? Són amistats que s'han fonamentat molt bé en una època jove on passen moltes coses, on compartim moltes emocions. I d'una forma molt autèntica, d'una forma molt... doncs, que som molt nosaltres. Quan això passa, si no hi ha res que les malmeti, aquestes amistats perduren i estan a prova de tot. Perquè passa això, que hi ha com un lapsus de temps, com si no existís el temps entremig... Però això per què passa? Perquè refreda o perquè aquella amistat no... Perquè seguim camins diferents. És a dir, normalment són persones que, des del punt de vista emocional, seguim tenint una gran proximitat, que per això quan ens trobem ens costa molt poc tornar-nos a posar junts, però la vida ens ha portat per camins molt diferents. I costa, perquè és... sincerament, costa mantenir contacte amb una sèrie de persones. Si no les tenim a prop és molt difícil. Però quan en tenim ocasió no ha passat res, perquè les emocions i el que sentíem segueix allà molt present. Caduquen les relacions? Jo diria que es moren o s'apaguen si realment no fem res. Si no ens les treballem, acaben apagant-se. I moltes es malmeten, perquè fem alguna cosa realment dolent que trenca aquella relació. Ara, caducar per caducar no haurien... No han de caducar. Perquè poden caducar i després... pots tornar a reconstruir, com dèiem, una amistat, no? També. Pot passar que algun episodi l'hagi deteriorat i que si ens hi posem, la podem recuperar, segur. Bé, hem buscat alguns exemples de relacions, d'amistat, de laboral, perquè, clar, això
és un gran ventall. A veure si m'ajudes, Ferran, a veure, i comentant aquestes fotografies. Anem per la primera. Estem aquí, tenim un trio que fins al moment era en companyia, la companyia Crampac, protagonistes d'una sèrie de molt èxit. De fet, escollida la millor de la història de les comèdies que s'han vist a Catalunya. Estem parlant de Plats Bruts, Jordi Sánchez, Mònica Glenzel i Joel Joan. Van acabar com el Rosari de l'Aurora, és més. Mònica Glenzel era parella de Joel Joan, van trencar, i eren parella artística Jordi Sánchez i Joel Joan, també van trencar. Llavors, clar, tornar a reconstruir un trio com aquest seria complicat, no?, per exemple. A veure, segur, segur perquè... Perquè aquí hi havia efecte personal, clar, efecte laboral... Hi ha moltes emocions barrejades, i a més, aquí intervé una cosa, que és que si hi ha una certa competència, si competim uns amb altres, això es complica molt. Les relacions volen molta generositat i jo no conec el cas, evidentment, i no sé el que ha passat entre ells, però tots tres són tres persones molt fortes, d'una gran personalitat i d'èxit. Per tant, aquí segur que hi han hagut friccions. De fet, molts grups famosos, des dels ABBA de la meva època, fins, doncs, en situacions d'èxit, han patit molt, perquè la digestió d'aquest èxit és complicada. Que costa d'entendre, això, sí, no? Davant de l'èxit, no?, que s'acabin separant. Per exemple, ara em ve el cap Sopa de Cabra, no?, un grup que va tenir el seu èxit, que ara han tornat, no?, diuen per trobar-se i per fer quatre concerts, també per fer una mica de caler, vulguis que no, però... Apareixen moltes discrepàncies, apareixen els egos, i quan apareixen els egos se'ns complica molt la vida. Llavors cada un ja té la sensació de que no ha de dependre dels altres i aquí comencem a embolicar. Ferran, aquests no els coneixes massa, no, però els que ara posaré sí, ja veuràs, ja veuràs. Anem a la següent fotografia, a veure si la podem veure. Aquests, aquests sí que els coneixes, eh? Sí, sí, sí. El president aquí, del govern... Aquí química no n'hi ha massa. I el president de la Generalitat. Aquí química no n'hi ha massa. Tot i que en aquesta fotografia justament van intentar aparentar que hi havia... Sí. No química, però sí que hi havia cordialitat, si més no. Aquí hi ha un fet que és molt traslladable a la realitat de tots, i és que jo crec que el que més malmet aquesta relació és que es ventila a través dels mitjans, és a dir, a través de tercers. Quan les coses no ens les diem cara a cara i ens les diem a través de tercers, el malentès està servit segur. I aquí és el que passa, i en la política passa en general. Les declaracions les faig en un mitjà de comunicació que després pregunten a la persona implicada, escolti, què ha de dir d'això que ha dit aquesta altra persona? Això és el liu. I a les nostres relacions personals ho hem de traslladar en quan utilitzem amics o coneguts com a intermediaris. És un desastre. Els conflictes s'han de lidiar cara a cara, no hi ha una altra solució. És que sempre deriva la discussió o el fet de trencar una amistat ja directament. I la mala interpretació, perquè és el joc del telèfon. Escolta, aquí m'han dit, però jo et dic, i al final no saps què ha passat. Escolta, i amb això de les xarxes socials encara es belluga més el tema de les relacions, no? O sigui, la gent s'obre molt més. Sí, el de les xarxes socials és molt interessant, encara no en tenim prou experiència d'ús com per pontificar i saber exactament com ens anirà. Sabem segur que ens ha donat molta més connexió, i això és molt important, i en els joves ens ha donat un canal per començar a expressar les emocions, cosa que nosaltres no fèiem perquè només ho podíem fer cara a cara. I això és molt interessant, perquè entren en una... Però quan dius emocions no és posar m'agrada. No. És dir-se coses a Facebook o a través del Twitter que no s'ho diuen cara a cara, perquè és veritat, és una etapa que ens costa. I això ha permès evolucionar en una comunicació emocional. Per tant, no tot és dolent de les xarxes, hi ha coses que són molt bones i aquesta n'és una. Clar, o sigui, potser una persona a la xarxa social és una persona totalment oberta i en canvi en persona és totalment tancada. Sí, això és el que hem de tenir molt en compte, que les xarxes socials podrien tenir el dany de formar una generació que no se sàpiga relacionar amb el cara a cara, i això hem d'evitar totes. És a dir, la xarxa social està molt bé, obrim portes, iniciem el contacte, però després no el substituïm mai per l'abraçada física, que aquesta és insubstituïble. Ah, doncs seguim, que hem tingut aquesta foto fixa que fa esborronar. Aquí tenim el Carles d'Anglaterra i la Diana de Gales, que, clar, en el seu moment es van casar, però ara se sap que Diana de Gales es veu que tenia doncs, una altra feina, eh? Es va buscar feina, i el Carles d'Anglaterra també en el seu moment. Bueno, però bé, en fi... Això, això és parella fictícia? Això és... Sí, no? Sí. Això té pinta de parella, que queda molt bé els mitjans de comunicació, però que hi ha pactes ja de que cada un farà una mica la seva vida. I sobretot d'una enorme incomprensió mútua. Jo crec que això també passa, eh? Quan et poses en àmbits tan diferents,
El cas de la Diana es pot enlluernar i, escolta, anem a la reialesa. I al cap de 4 dies no sap com gestionar el follon que representa estar casat amb aquest home. Uh-huh. Sí, clar, sí. Aquí hi havia més relació laboral, podríem dir, que personal, sí, no? Sí. I, a més, que jo crec que la dificultat de posar-se una a la pell de l'altra és absoluta, perquè són mons tan diferents. I anem a un altre exemple. Mira, aquesta és una fotografia molt antiga, i explicarem el perquè. És Carles Reixac i Johan Cruyff. Sí. Ens ha costat moltíssim trobar una fotografia d'ells dos junts, tot i que van compartir banqueta i, de fet, van cobrir uns anys gloriosos del Barça, però hem hagut de buscar una fotografia realment antiga de l'època quan eren jugadors. Sí, que sí. Dos, clar, o sigui, és el que comentàvem, no? van aconseguir l'èxit i a partir de l'èxit es va trencar l'amistat. Jo, evidentment, ells sabran i ells poden explicar quines són les diferències que hi ha entre ells, però el que segur que passa sempre és que quan d'aquestes petites diferències no som capaços de vèncer-les, fem una bola de neu que després és intrencable. És a dir, passats uns certs anys i uns certs comentaris i comentaris que s'han ventilat a la premsa, etc, ara posa't i arreglar tot això, és molt difícil. Uh-huh. Jo sempre recomano, escolteu, conflicte, resolguem-lo, però punt a punt i que no s'acumulin, perquè quan fas massa crítica això ja no... És quan has de fer-lo de la balança emocional? Sí. Sí, sí. Quan tu detectes que en aquesta balança emocional hi ha molt pes del plom, anem a descarregar-la, anem a veure què ens ha passat. Uh-huh. Perquè si ho deixem passar i tot això s'escampa, jo crec que tots els casos que estem veient són casos que s'han escampat públicament. Quan s'ha escampat públicament això és molt difícil, uh-huh, perquè hi ha massa càrrega negativa per poder-ho abordar. Doncs mira, em va a fil la fotografia que veurem després. És aquesta, d'un debat, en aquest cas concret, el gat o l'agua, entre altres debats, que n'hi ha moltíssims, però que sí que entren en la discussió del crit del missatge negatiu, sí, no?, entre uns i altres, que potser sortint d'aquí són amics i bé, queden per anar a fer copes, vull dir que no... Perquè aquí hi ha una component d'espectacle, és a dir, el debat televisiu avui en dia, en molts casos, és espectacle i, per tant, en l'espectacle vol follon, vol soroll, vol... confrontació, uh-huh, i vol això, que hi hagi... Vol cridar l'atenció. Molta energia. Llavors, un debat serè, un debat endreçat, és que no té audiència. Clar, aquest clar. És el problema. Sí, sí, sí. A no ser que sigui un tema que interessi molt, però en aquest cas ja es vol l'espectacle per l'espectacle i això porta una atenció que per mi és sobredimensionada. Per tant, no és aconsellable, eh? No és aconsellable, segons les nostres vides diàries. No ho farem, aquí no ho farem. Ferran, moltíssimes gràcies. Gràcies per venir a parlar de les relacions. De fet, com us deia, aquí trobareu un munt d'històries reals. Que vulguis que no, el fet de dir reals, doncs encara t'involucres més, no?, amb el fet de la història. I que són de gent aterrissada, no aquests que hem vist aquí a la pantalla, sí, sí. No, però són reals, també. També són reals, La química de les relacions. Ferran, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Si ara ens anem a un altre tema totalment diferent, també relacionat amb el cinema, que després en parlarem dels Premis Gaudí, és... Escolta. És brutal. Sense aquesta cançó ja dius... Ja està, James Bond. Parlem de James Bond, com heu sentit en el sumari, parlarem de les orelles de James Bond, l'actor Daniel Craig, el que últimament està enfondat dins el personatge del James Bond, diu que es vol operar les orelles. Segons diu, és una cosa que ja té el cap des de fa molts anys i que se les vol aplanar, que diu que les té molt sortides. Nosaltres hem fet un esforç i hem volgut convidar el seu assessor d'imatge, Paco Cirulo. Què tal, com estàs? Bona tarda. Hola, muy bien. Gràcies por venir al Som Aquí. Solo una cosa antes de seguir. Sí. Me llaman Paco, en realidad me llamo Francisco, pero se escribe Paco. Pero como me suelen llamar, de verdad, es Branford. ¿Branford? Branford. O sea, si no me llamas Branford es difícil que me gire. ¿Sí? Sí. Sí, si et dic Paco no... És possible que no... Molt bé, Branford. No, és que m'ho apunto perquè és que després no me'n recordo. Que sí, recordaré. Però me'n llames ara ja... no va passar absolutament nada, perquè ara estamos tu i jo, no hi ha nada más. No passa nada, sí, home, sí, si vols que et digui Branford. Sí. Canford no, eh? No, Branford. Por favor. Molt bé, no teniu res a veure. No. Molt bé. No me gusta aprovecharme de los nombres de los demás. No, estan comentant aquesta notícia que nosaltres hem fet l'esforç de portar l'assessor d'imatge, que no ha estat fàcil, que no sabíem que eres de Barcelona. No, però justo porque estábamos por aquí haciendo unas localizaciones. Molt bé. Des de quan fa que ets estilista i assessor d'imatge del Daniel Craig? De Daniel Craig, però que decías de mi vida. De Daniel Craig... aproximadamente hará 3 años así. 3 anys, o sigui, d'ençà que està fent de James Bond, més o menys. Sí. I per què això de... Per què mires així? ¿Eh? Porque no sé, es que te veo...
raro? No, que llevas un estilismo fatal, fatal, fatal. Bueno, los asesores ya lo teniu, això, ¿no? Que no... Sí, a ver, no si fuera... Ya, pero que... Si fuera una cosa de superfuturista, apocalíptica, irías bien. Uh-huh. Si fuera una cosa de hace 30, 30, 45 años, también irías bien. Pero para ahora no te veo, no termino de verte. ¿Por qué? ¿Qué falla? ¿La camisa? No, sí, muy liso, muy... Negro. Muy, demasiado no, negro ocre. Pues que em posi de dret, es que, mira, rompo con el, sí, con el rojo. Pero te falta algo más, una cinturita, una, ¿sí?, cadena, yeah, algo beige, bueno, no sé, algo, algo por el, en la cabeza. Vale, vale, beige. Es como, yeah, yo lo veo, también cada maestrillo. Que no, no, que sí, que sí, no, no, pero claro, o sigui, fent cas a tu i aquí ets assessor del Daniel Creig, vull dir, vulguis, sí, que no. ¿Por qué es vol aplanar les orelles? Porque hay mucho cachondeo en los rodajes con él, ¿sabes? Ah, ya. Yeah. Es como que ¡soy soplillo! Cuando pasa por el lado. Y claro, él al principio es una persona con autoestima súper fuerte, súper alta, súper bien. Pero hay, cuando llega un mal, punto, claro, vas acumulando, ¿no? Uh-huh. Es lo que decía este chico de atrás que ha escrito un libro, que decía que vas acumulando, que cuando acumulas mucho, al final, como petas, petas, revienta todo, ¿no? Perquè tu assessores altres artistes, actors, actrius, em fas una, sí, mica, un poc com em mires, ¿eh? Em mires així com un... Sí, podem, sí, fer un primer pla del Bradford, perdó, Bradford, anava a dir Paco. Bradford. El Bradford, sí, mireu-lo en primer pla, intenta mirar així. No, no, tens una mirada bastant penetrant, eh? Sí, perquè és analítica. Ah, sí? Sí, una mirada analítica sempre te compunge mucho más que una mirada pues, abstracta, no, o una, no, mirada amplia, ¿no? Te compunge, sí, sí. Te compunge muchísimo. Te compunge mucho, más, sí, sí. I així que assessores altres artistes també. Sí, por ejemplo, a Jimmy Stengel. ¿Qui? Jimmy Stengel. No, no. Es muy importante en Estados Unidos. ¿Qué? Hay algunos que no se mueven de allí porque funcionan tan bien allí que para qué van a venirse para acá, ay, ¿sabes? Son muchas horas, sí, de avión, de vuelo. ¿Qué hacen? Algunos hacen malabares, cantan canciones, hacen giras con sus compañías de circo, claro, por todos, sí, los Estados Unidos. Tú asesoras a quien te viene. Yo asesoro a todo el mundo que esté interesado en que yo lo asesore y que pague. Hombre, claro, sí, sí, gratis no. Y si es en euros, mejor. ¿Ah, sí? Porque sí, porque el dólar ahora está un poco para abajo. Y si vengo para Europa, pues mucho mejor en euros. Así ya no tengo que cambiar. Pero, torno amb el Daniel Creig, que em preocupa això de les orelles. Llavors, com li posareu? Li posareu més aplanades? Se le pondrá un post-it en un principio. Dobla. Tú coges un post-it y lo doblas por la parte que pega, sí, hacia afuera, que quede la pega fuera, y tú lo pones aquí. Bueno, lo que se hace con los pósters, ¿no? Y se queda ahí. ¿No? Claro. Cuando enganchas un póster... Y es una cosa el... que no tiene reacciones secundarias, no. Y que en momentos que dices, lo tengo que quitar, lo quito. No tiras piel... Però que pot passar moments d'acció, no? Que estigui allà el Daniel Creig, que de cop, pum, se li desplegui, no? Sí, le puede desplegar, pero también con la infografía, ¿sabes? Los ordenadores lo cambias todo. O que en algún momento se vea un piquito de post-it amarillo, sí, pero eso con la info, bueno, ya lo sabes, ¿no? Molt bé. M'agrada molt com vas vestit, per cert. ¿Te gusta? Sí, bueno... Lo llamo estilismo paroxismo. Agradar-me potser no és la paraula. Si te gusta. Bueno, un poco, un poco. Sí. Sí, jo tampoc no em veig amb això, saps què vull dir? No, sí, no, jo tampoc te veo. No, s'ha de saber portar. Por favor, sí, cada uno tiene que ser acorde con lo suyo. Molt bé, i projectes que tinguis, Bradford, projectes que tinguis de... És que em costa recordar el... Però és més bonito, ¿verdad? El què? Luego te se quedará más. ¿El qué? Bradford. Sí, home, i tant, i tant. Uh-huh. Proyectos de futuro, muchos. Proyectos de futuro. Lo que pasa es que puedo decir así a grosso modo, pero no te voy a decir contextualmente y específicamente, porque ya sabes lo que dicen en esta profesión, que como hables, lo que tienes de proyecto, traga atrás. Se te tira. Bueno, tengo un proyecto con MN. ¿Perdón? MN, solo voy a dar iniciales para que no se sepa, del... claro. Vale, vale. En una ciudad que empieza por LA. LA, bueno, pero esto... ¿Qué? Ya se sabe, ¿no? ¿Qué? LA, Los Ángeles, ¿no? Ah, sí, pues mira, es verdad. Pues a lo mejor no te digo ni las iniciales, que tú eres muy larga. Bueno, esta sí que te la pillarás, pero habrá, sí, otras que no. A ver. Para dentro de unos meses. Luego tengo otro en una ciudad que es NY, tampoco voy a Nueva decir. Nueva York. Joder, tío, tú... No, es que... Pues es el último que te digo, con una persona del mundo importante de show business que se llama SL. ¿SL? No es Sociedad Limitada. No. Que te he visto los ojillos, digo, vas a hacer la broma. Que no. No, poca broma. No, muy bien. ¿Y has guanyat molts diners amb això? Sí, para vivir, para ir viviendo súper bien... Se gana. O sea, se lo creen. Lo que se dius tú, se lo creuen, ¿no? Sí, claro. Uh-huh. Porque ven que les funciona. Uh-huh. Tú, esto es el estilismo
lo que tienes es esto, tú puedes equivocarte una vez, dos, porque por las legañas que te llevabas el primer día y no veías lo que, o porque no has visto el resultado, el vídeo, la promo, lo que sea, pero más de dos veces no, porque tú lo ves, es una cosa que se ve, no es como un pensamiento no lo ves, tienes ya, que decirlo. Es verdad, no, sí, sí. yo ahora... A mi me gusta poner ejemplos. No, està molt bé. No, perquè queda com més entès. Amb el tema dels... Sí. Hay gente que si no le pones el ejemplo... Es que... No, se pierden. Si van diciendo que sí, nada, ¿no? Pero claro, de ver la mirada que... Una santera. Que sí. No, és que em quedo amb el d'abans que m'has dit que jo anava molt clàssic i tal. Sí. Daniel Craig, en James Bond, tampoc no és que vagi molt estremat. No. Pero claro, es que sabes lo que pasa en las películas, hay que tirar un poco de promotores, de gente que se quiera, y entonces claro, si te viene o sigui, un... no pots lluir el teu art amb el Daniel Craig, de fer. Es difícil, claro. Porque juegan con unas normas, con un tema de producción, está todo súper estudiado. ¿Ah, sí? No solo el papel, todo súper estudiado. Y entonces, claro, saben que esto tiene que ir así, porque hay una firma que está detrás, que luego te hace una promoción, ¿sabes? Sí, que sí, te da sí. Un nombre, porque ya es un Calvin Klein. Calvin Klein. Una marca quiere decir... Ya, es que no... Bueno, es por no decir marcas. Calvin bueno, Klein. Dilas. Calvin Klein, ya sabemos lo que es. Pues... sabes que esto está detrás, no, eso te da un nombre, sí, te da una proyección. Bueno, és que jo, clar, així com va vostè, tu, per exemple, no, no aniria, no? Bradford? No. Però més tiraria cap aquí, eh? Jo te veo, sí, un poco más por el Daniel. És que estic per demanar-te... Però con faja. Jo te veo con faja. És que anava a demanar consell. A veure, què creus? I no és perquè te veas un flotador, ni mucho menos. Però te queda bien. No, jo em poso dret. Tu, ara tal qual em veus, posa dret, Bradford. Tu tal com em veus dret, no sé, analízame a ver què puedes hacer. De entrada. El pantalón todavía podríamos aprovecharlo. ¿Sí? Pero la camisa está súper pasada. Ori. Pero si te... Sí. Ori, sí. No te importa que te llame. No. Tranquilo. Pero... Está súper pasada. ¿Esto dónde vamos con esto? Pero esto es un rompe, ¿eh? Esto es de teenager de los 87. Más del 87 no lo has visto. No. O mucho o los principios de los 90. No. Y los botones verdes. Pero esto no se ve. Te tiene que hacer un primer plano. Y eso se suele hacer en la industria pornográfica. Claro. O sea, que lo que te quiero decir. Sí. Tú tienes que resaltar más lo que tienes. ¿Qué es lo que tienes? Una mirada preciosa. Sí, ¿tú crees? Claro. Entonces, las gafas, que se te vean bien. Si pueden ser, que te haga más grande el ojo. Como si no se ven mejor. ya. Por eso. Ah. Pero que te deje ver el ojo. Que me deje ver el ojo. Que te deje ver el ojo. Un poco resaltarlo un poquito. ¿Eh? Luego, los pómulos, que se te vean así, sí. Amplios. Sí. ¿Eh? La sonrisa. Y luego, pecho. Tú tienes un pecho que no me lo acabo yo en 3 semanas. Bueno, ese pecho hay que aprovecharlo. Me voy a sentar que... Claro. Es que me estás intimidando. Y que se te vea amplitud. Amplitud. Pero como... Muy apretado te veo. Pero ¿cómo me pongo? Pues una camisa así más ancha, con más cositas, algo así. ¿Sabes? Unos flecos. Más amplio. Más amplio. Sí. Si me has deixat... Aire. Tú necesitas, lo único que necesitas es un poco de aire. Aire. Que no se te vea tan compungido. Vale. Pues, oye, me lo apunto. Claro. Me lo apunto. Sí, no, sí. Yo ya sabes que lo que te he dicho, a partir de ahora, si me preguntas, te cobro. Pero lo que te he dicho es gratis. ¿Vale? Porque es para ti. O sea, a partir de ahora, ¿cuánto cobras? Bueno, eso hay que hablarlo. Ah, vale, pues mira, lo hablamos mientras... Vas a tirar el papel. No pasa nada, es que me he puesto nervioso. Bueno. Es que pones... No. Pero yo he estado con gente súper importante, pero que no pasa nada, ya, Ori. Pero, pero es que tensas, no me toques. ¿Sí? Que no, sí, que tensas vale. Un poco. Impressionant el pinyo que es fot aquesta noia. Un dia ho podríem provar, Marriera, què tal, com estàs? Què tal, com estem? Bueno, provem un dia, provem-ho. Home, no sé, vull dir, ho podies provar tu, jo gravo. I tu mires, tu mires. Sí, exacte. Molt bé, parlem dels Premis Gaudí, no? Exacte, avui teòricament tocava secció de televisió, com cada dilluns, el que passa que avui és un gran dia, perquè és, diguéssim, el dia després dels Premis del Cinema Català. Els Oscars Catalans. Els Oscars Catalans. S'ho he sentit a dir, els Oscars Catalans. Exacte. En aquest cas és la cinquena entrega, aquesta cinquena entrega que ha estat guionitzada pel Terrat, ha estat presentada per l'Andreu Buenafuente del molt Terrat. Molt lluada, eh? Sí, ha estat molt millor que l'any passat, per exemple. Ho tenim bastant fàcil, la veritat. Sí. Superar la de l'any passat. Pujar el nivell era bastant fàcil.
I res, doncs comentarem... I Gran Buenafuente, diguem-ho. Gran Buenafuente i grans amics de l'escac que tenim al costat que van fer aquella espècie de curt inicial que donava pas a la gala. Quins grans veïns. Exacte, sí, sí. Molt bé, molt bé. Doncs avui parlarem, bueno, puntualitzarem exactament què és el que es va endur cadascú, quins sí. són els premis i tal. I doncs per això, a veure si et sembla bé per aquesta secció, doncs hem portat aquí un gran crític de cinema. De cinema, sí, molt sí. reconegut, a més, en diferents revistes, publicacions relacionades amb el cinema, a més, ha intervingut a molts programes de televisió i de ràdio. Estem parlant d'Alfonso Lumares. Què tal? Bona tarda. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies per venir, que de fet li hem d'agrair moltíssim que hagi vingut, donat que ahir hi havia els premis i sí. estaves allà present, no? Sí, però claro, puc dir una cosa, no? Sí, sisplau. Òscars catalans, he sentit això, no? Sí. Se m'han puesto los pezones como chinchetas, no? Òscars catalans, no? Es como comparar las croquetas con las empanadillas, no? Òscars catalans, jo tampoc diria tant, eh? Bueno, és com allò que diuen... Los Gaudí són los Gaudí, sí. eh? Igual que els Goya són els Goya, els Òscars són els Òscars. A cada uno le vamos a dar lo que le toca. Sí, però hi ha moltes pel·lícules dels Gaudí que després les veurem nominades als Goya. Bueno, sí, hi ha algun als Oscars, potser? El tsunami, no? Lo imposible. Sí, lo imposible. És que és el que està passant, no? Que ens alimentem molt del cine de qualitat hollywoodiense. El J. Bayona fa unes pel·lícules de qualitat hollywoodienses, després les encaloman en los Gaudí. Eso es una... se ve lo que hay. Que de fet hi ha un debat també, lo imposible si és català o no. Jo diria que és més yanqui que les hamburgueses, saps el que te diria? No? Aquí tu agafes aquí un director, per molt bo que sigui, no? Jo és que dic les coses... Sí, pel seu nom. Sí, dic les coses pel seu nom, no? El Jota és un tio català, és un nano d'aquí... El coneixes, el Jota? El Jota lo conec jo. El Jota lo conec jo, és un nano... Hòstia, a veces ni lo ves, de lo pequeñito que és, eh? És molt pequeñito, però... I a veces lo ves doble. Té molt de talento, sí, eh? Sí, sí. Y el Jota lo conec, y hostia, el Jota, tan el orfanato como el... Son yanquis total, ¿no? El orfanato encara podías dir... El Enrueda, ¿no? Dios, venga. Pero hostia, Iwan McGregor, ¿no? Sí, sí. Con toda la canalla, con la mujer, ¿quién es? La mujer, la Nicole Kidman, no, la que está tan buena, la rubia que está. La Belén Rueda. No, la que Belén, la Naomi Watts. Ah. Eso es yanqui total. Y digo, lo quieren pasar por... Y bueno, y también estarán las Goya, ¿no? También. Sí, sí, sí. Aquí todo el mundo suca del tsunami. Por eso, ¿sabes? Por eso te digo. Y llavors también hay l'altre debat, que también es cuestionaba ahí, la película Blancaneus, o Blancaneu, o Blancanieves, que también diuen que... Ha sigut la triomfadora. Sí, sí. Bueno, las triomfadoras son Lo imposible y Blancaneu. Podríamos decir que va ser la gala del tsunami en blanc y negre, ¿no? Pel·lícula muda, no? Sí, sí. Pel·lícula muda, no? Una altra que també estaria entre les tres millors seria Una pistola en cada mà, no? Una pistola en cada mà, no? Sí, però no, aquestes tres serien que diuen les... És una pel·lícula muda i, a més, catalogada com a catalana. Sí, ja ves tu, con toreros, ¿sabes? Con una plaza de toros y toreros, catalana que te cagas, no? No sé, jo respeto molt el Premi Gaudí, jo me'ls estimo molt, no? Perquè s'han de respetar, no? Però, Blancaneus, toreros... Plaza de Toros, blanco y negro, no habla ni Dios, ¿eh? Tsunami, en inglés, Iwan McGregor, Naomi Watts, en catalán, como la sardana. En fin. Bé, de fet, deies Lo imposible 6 Gaudí, Blancaneu 4 i Una pistola en cada mano. 4, no? Sí, també. Sí, 4. Era que decir que de la gala... Estem per parlar dels Gaudí, no? Sí, sí, sí. La gala molt bé conduïda, com tu has dit, pel gran mestre Andreu Buenafuente, molt ben conduïda, con la iaia del perro, buena incursión de una vecina que salia a que el perro cagara, sí, sí. I hostia, coge i la trae al plató, no? Sí, sí, sí. Això és una cosa, pues dius, bueno, és original, no? Original, i no com les gales que estamos acostumats a veure, no? Que perquè pues tu, Alfonso, has vist moltes gales, has estat a moltes gales. I en directe, no? I algunes te duermes. Aquí no tenim sistema d'espectacle, no? En Hollywood fan unes gales, jo crec que els diuen, hay que reír. Cuando te vas una cámara aquí, ríe. Y ufan los americanos. El problema son los actores. Fan claca, ¿no? Aquí somos unos muermos. Los Goya son una merda. Así, lo digo directamente. Los Goya, hostia, fa cosa veure-ho des de casa. Tens ganas de dir, hostia, espectacle, coño. Ja, ja, ja. Y los Goya, ahí estaba molt bé el Gaudí. Hostia, semblava millor que una gala de Goyas, ¿eh? El Gaudí molt bé, esto parece Hollywood. Pero luego salen ahí a intentar fer gràcies y a intentar fer show. Sí. Y eso no es show. Bueno, pero tampoco no... Tampoc et passis, perquè el millor... Però és una entrega de premis, no?
y hay que hacer show y que volan audiencia, ¿no? Y volan sí. Que ellos que van de Hollywood, ¿no? Sí, el cine sí. Català que vol ser Hollywood, bueno, pues ponte las pilas. Calma, calma, pero vull dir que el que cuenta es la entrega de premis y ya está, ¿no? Vull dir que pero, hostia, entrega de premis, hostia, pero ponle un poco de virilla, ponle un poco de, ¿no? Ya, ya, ya era, ya era. La millor, la mujer del perro. La millor per mi, la mujer del perro, que diu, sí. Hòstia, algo diferente. Que també s'està parlant si era preparat, no era preparat, això també és el debat que hi ha, eh? Hi ha uns debats aquest matí brutals. Sí. Eh? Amigo, tu te llamabas? Oriol. Oriol, amigo Oriol, y aunque esté preparado, ¿no te gustó ver, hòstia, una mujer que viene ahí con un perro, sí. Con un jersey? Ya, pues eso es algo diferente, puntero, algo que dices... De fet, m'està agradant la crítica de l'Alfonso, que portarem, si no et sap greu, quan hi hagi els Goya o els Oscars. Per mi és un placer. Perquè tu, la teva vida com a crític, fa res que ho pregunti, marxem una mica dels... Sí, home, sí. Dels Gaudí. Clar, tu no pares de mirar pel·lícules? No paro. Yo, por ejemplo, ahora acabo de ver Django Desesperat Desencadenado. No sé de qué te ríes, una película impresionante de los negros, ¿eh? Bueno, ya. No, va de los blancos, coño, va de los negros. No, ya, pero... Es un tema muy, muy, muy delicado que tuvieron ahí los yanquis, ¿no? Sí. El tema de los negros es un tema que nadie se ha atrevido y ha venido el maestro Tarantino a decirlo. Hemos jodido a los negros durante muchos años y lo ha hecho aquí, ha revolucionado el western. Sí. Django Desesperado es una película. Ya, pero no podía estar al Gaudí. ¿Y por qué no? Coño, si está el tsunami, pon a los negros también. No, pero y dale más negros. No, lo digo con cariño. Pero estás obsesionado. Amb... A ver, si pones el tsunami, sí. Pon el Django. Pero no te cabuda. ¿Cómo que no te cabuda? ¿O sí? ¿Por qué? Porque aunque esté el J. Bayona y que el equipo sea así, que esa película, estamos de acuerdo que esa película podría pasar. Si va a estar en los. Si la Naomi está nominada a mejor actriz de los Oscars. ¿Quién? La Naomi Watts. Este hombre se cachondea de mí. Bueno, no. Bueno, no, que sí, que sí. Lo que tiene la incultura. Si no tenéis ni idea de cine, normal que me invites a mí. ¿Tú has visto Django Desesperado? Sí, lo he visto. ¿Desencadenado? Que muere. ¿Qué dices? Que mueren todos. Mueren todos. Es que si algo tiene Tarantino es sangre. Sí, pero estás explicando al final de la película. Decir que mueren todos en una película de Tarantino no es explicar el final. Es decir, hostia, es una película de Tarantino. Yo si quieres te cuento el final. ¿Quieres que te cuente el final? No. Si te cuento... No, el final es él con el caballo. Y el caballo haciendo caballo jerezano. ¿Tú has visto los caballos jerezanos? Sí. Pues sí. Sale el Fox, el negro protagonista, haciendo los caballos jerezados. Así. Sí. ¿Sabes? Sí. Ese es el final. No, que ya saben. Ya saben cómo es el caballo jerezano. En tot cas, si tornem al tema inicial... Intentem desviar l'atenció. Sí, tornem al tema dels Gaudí. Ja hem pogut veure que hem portat aquí... Django Desencadenado és una pel·lícula... Que sí, que... És una pel·lícula que toca muchos temas. Alfonso, és que ja has parlat del final de la pel·lícula... No, he dicho lo de los caballos generzados. Qui surt, qui no surt, i ja ho has dit tot. He dicho el final que no estropea nada, no es un spoiler. Se ve una escena con el caballo generzano que me hace mucha gracia. Sí. Pero eso no es contar el final, hombre. Que hay, bueno, ya has contado bastante. Has contado. Pero hay que recomendar, y sé que estamos hablando de los Gaudí, pero hay que recomendar Django Desencadenado. Sí, hay no que verla. Sí, pero es que estamos hablando de los Gaudí. Digues, Marc. Doncs res, fem una mica un repàs de les grans nominacions de la nit. En aquest cas tenim la millor pel·lícula catalana que va ser per Blancaneu, la millor... Però tu, tu què parles? Tu has vist Django Desencadenado? Sí, de fet sí. I que, clar, estem parlant aquí del Gaudí. El Gaudí ja està més que ha vist. I el que volia veure el Gaudí ja lo vio ayer. Tu has vist Django Desencadenado? Sí, però, sí. Però ara la gent, o sigui, ja els hem dit que parlaríem dels Premis Gaudí. Bueno. Tu m'has dit aquí, vente que hablaremos de cine, perquè no? Perquè del Django ja n'hem parlat, que ja has dit vale, al final vale, ja vale, està. Vale, pues tira ahí con los Gaudí. Venga, va. Bé, doncs parlarem també de millor director que s'ho van donar... Director Tarantino. Quentin Tarantino, sí, eso sí. Es un director. Sí. ¿Tú has visto? Tiene una retaila, es que no baja la guardia. ¿Tú has visto la de los nazis? ¿Qué? La de los nazis. Sí. La de los nazis, que sale el mismo actor que sale en Django Desencadenado. Eso es un director. Tarantino, ¿tú sabes la que liarían los Gaudís, el Tarantino? Sí, pero no podrían estar los Gaudí. Es que tornem a estar lo mateix, no poden estar los Gaudí. ¿Eh? Tira. Venga. Sí, ya podría haber estado perfectamente que la de no, los nazis. Que no, porque catalanes han estado en campos de concentración. O sea, es que si nos ponemos aquí a poner el tsunami, coño, pon la de los nazis, porque no estuvo el año pasado la de los nazis. ¿No hubieron catalanes en los campos de concentración? También, coño, que sí. Cine es un mundo, hay que unificarlo. Alfonso, ya, que sí.
Digues, digues, Marc. Doncs seguint amb això, bueno, cal dir que de fet Daniel Brull... No li donis més peix, ja. No, cal dir que Daniel Brull, per exemple, ha treballat amb Tarantino, en aquest cas sí que podia sortir, però no seria el cas, no seria el cas de Django Desencadenado o Frustrado o Desesperado. Perdona, no anem a parlar malament d'una obra mestra, Django Frustrado. No, de Frustrado no tiene nada, eso es cine. Sí. Eso es cine. Yo no, aviam, yo... Home, jo la veritat, mira, ja que insisteixes que vols parlar de Django, la vaig trobar llarga. Madre mía. ¿Tú has visto Blancaneu? No. Bueno, no quiero criticar el cine que se fa a casa, ¿eh? Mm. Hay pelis muy largas, ¿eh? Tarantino tiene el tempo... Bueno, que no hemos venido a hablar del de esto, sí, perdonad. Django... Sí, no, però ja que has tret el tema, però... Ja... O sigui, Django, la que veus 3 o 4 morts de la pel·lícula, ja està. Ja cansa. Sí, ¿Y tú qué? ¿Tú te vas de cine? ¿Tú ser cinéfilo? Bueno, no, es la meva opinió, ¿no? El mestre Tarantino retrata la realidad. La realidad es esta. La realidad ha tocat un tema que los yanquis lo han ocultado durant molts anys, que és el tema de los negros, del maltrato, del maltrato y de tot allò, Però no faltis. Que no estic faltant, a veure, però que no és faltar, hombre. Aviam, que jo tinc amics que tu li dius... Jo tinc un amic que li dius el Dunga, jo li dic el Dunga. És curiós que tinguis un amic, també. Jo, cago en la leche. Tu li dius al Dunga, tu eres de color, no? I te fot una hòstia con la mano abierta. Tu digue-li a un negro que és de color. Ells són negros, sí, i són negros, però como yo soy blanco, coño... No estoy calvo, gordo y blanco, sí, yo soy así, sí. Pues un negro es un negro y no es ofensivo. Sí, no, y els yanquis han portat molt malament con el negro y me parece muy bien que Tarantino ha fet una película que es Django Desencadenado. Saludem el nostre amic Manel López, què tal, com estàs? Molt bé, i tu què tal? L'hem tret de la botiga La Bolsera, aquesta botiga fantàstica, grandiosa que està a la Rutlla, i l'hem tret d'allà perquè, de fet, són uns dies de molta feina, aquesta setmana prèvia, diguéssim, a Carnestoltes o Carnaval, no? Tota la botiga farcida de gent i d'articles del Bolsera, no? Sí, això intentem, almenys que no es digui la gent que no fan carnaval perquè no tenen article per posar-s'hi. I clar, costa innovar, diguéssim, d'un any per l'altre, perquè acabem sempre comprant potser el mateix, no? Però, clar, si vas a Bolsera sempre et quedes amb alguna idea o altra, nova. Home, nosaltres sempre procurem posar algú nou al Carnestoltes, i si que algú vulgui buscar una disfressa una miqueta diferent, doncs sempre introduïm alguna cosa nova, no? Aquest any, per exemple, hem portat unes que són de Frankfurt, d'ampolla de llauna de cervesa, de ketchup i de mostassa, per un exemple, no? Una miqueta no vist. Ara, innovant el carnaval cada vegada és més difícil. Clar. Jo crec que la gràcia del carnaval està en la invenció pròpia de cada persona o de cada comparsa, no? És la gràcia on es veu que la gent disfruta fent-ho, perquè aleshores el carnaval s'amplia. Quan tu compres una disfressa, la disfrutes, només disfrutes del carnaval al moment de posar-te-la. És veritat. I l'estona de posar-te-la. Però el que està en una comparsa o es fa la disfressa, sí, disfruta pensant-ho, disfruta buscant on t'ho compraré el material, disfruta fent-la i disfruta lluint-la. I implicant la gent, també, no? Fent un grup i... Efectivament. I a més, el bo que té la Bolsera és que pots comprar granel, que dic jo, Pots anar agafant i dius, mira, això, les ulleres, no sé què, i muntes la teva disfressa pròpia. Sí. Com, per exemple, a mi m'agrada... Puc treure coses? No, per favor. És que m'ha fet molta gràcia portar coses, Mira, ja veuràs, mira. Oh! Si és que jo me la posaré. Després me la posaré. Tu mateix. Sí, és que ara em costa poc, eh? Bueno, no, ja som dos, mira. Sí, ja està molt bé el camí, tu. No, però veus, això, la perruca ja és un clàssic, però buscar colors... Per exemple, sempre trobes la perruca negra, però en aquest cas rosa, taronja, groga, no? De tots els colors, verda... O la perruca és un gran invent. Sí. Perquè, a part de problemes com el teu i el meu... Tu aniries a conjunt, de més, amb el jersei. La perruca, és de per si sola, ja fa disfressa. Això sí, ja vesteix. Ja vesteix. Una persona que es vulgui disfressar, es posa una perruca... Espera, que li hem posat malament, eh? Ja podria sortir com disfressat, per dir-ho d'alguna manera. Això, amb un antifaç, ja pots anar a disfressar tranquil·lament. I potser és el que es demana més? Nosaltres és un dels articles que més venem. La disfressa, en el nostre cas, per exemple, la disfressa infantil és un article que estem deixant. Ens dediquem més a l'accessori, a la disfressa d'adult i a la perruca. Nosaltres tenim més de 100 i pico perruques diferents. Imagina't. I nosaltres la perruca segueix sent, perquè la venem tot l'any. És un article que venem per teatre, venem ara per l'escac, gent que fa cortometratges i demés. També us venen allà? Sí, ens venen a buscar els accessoris per fer algun curt. I després pel Carnestoltes. La gent, la perruca és una cosa que agrada sempre. Agrada tant o més als homes que a les dones. Ah, sí? Jo sé de gent que per Carnestoltes, diguéssim, es deixen com anar, no? En base a la disfressa, doncs com que no se sap qui són... Clar, jo sóc el cas. Tu fas? Ah, sí? Sí, a mi m'encanta disfressar-me a Carnestoltes. En perruca? Però què trobo? Depèn. Ah, sí? Aquest any d'aquí toca, no ho diràs. Aquest any no ho diré. No ho diràs. Tenim més coses, eh? El que passa és que, a més, jo visc a Viladecavalls, allà col·laboro molt amb la comparsa Carnestoltes i això. Ah, molt bé.
No, sí, puc dir-ho. No, puc dir-ho. Bueno, no, no, escolta, si anem a Vila de Cavalls ja buscarem algú que estigui vestit de manera original. Busquem més coses. Mira, per exemple, l'antifaç, això sí que... Aquest sempre hi és, eh? Sempre està present. Sempre. Però sempre es busca de maneres diverses, no? Bueno, l'antifaç pot anar des del més senzillet, que no és res més que un petit antifaç, pràcticament aquells de dormir amb els dos foradets. El del zorro, per entendre'ns. El del zorro, a una màscara veneciana elaborada amb un pressupost elevat. I poden arribar a ser artesanals i a coses molt xules. L'antifaç també és un altre article bàsic. És a dir, si tu mires per la tele el carnaval de Venècia, veuràs que a part d'unes disfresses pletòriques, el gran secret està en l'antifaç. Està clar. Molt elaborats i en fi, que tenen després fins i tot un aspecte decoratiu a casa, si el penses. I el tema dels preus, clar, o sigui, us amulleu bastant a la butxaca de la gent, i més ara, suposo. No ens queda més manera. És a dir, jo me'n recordo una vegada un curset que vaig fer, diu, tot comerciant ha d'intentar comprar el més barat possible i vendre el més car possible. Però avui en dia el més car possible a vendre és impossible. És impossible. Aleshores, ens hem d'adaptar als temps que correm. És que, perquè faig un exemple, un antifaç pot costar 1,50 €, 2 €. Així. És a dir, una perruca pot valer 9, 10, 12 euros, amb la qual cosa ens hem d'adaptar a això. Els temps de fa 6 o 7 anys, que la gent venia i es gastava 80 euros en una disfressa, 30 en una perruca i 20 en un antifaç, avui en dia ja no hi són. Per tant, amb 5 euros pots anar disfressat de dalt a... Perfectament. Sí? De cap a preus. De dalt a baix no tindrà la disfressa, però agafant una roba de la dona, una de la sogra, més la perruca, més l'antifaç, ho tindrà fet. Escolta, no em diràs que això t'ho posaràs a Vila de Cavalls? Un altre article estrella. No? Et sorprendries. Sí, eh? Et sorprendries. Segur, segur, ja m'ho penso. Aquest és carnaval. Aquest també està present, eh? Sí, la boa és un article que venem moltíssim. És sorprenent, perquè té mil utilitats, des de posar-t'ho a sobre, a decorar carrosses, a fer decoració d'una sala. Doncs sí. És un aspecte que sempre venem moltíssim. I en tota la gamma de colors, multicolor. La raó, suposo que deu ser això, que la gent li dona molta utilitat. I després els crios els encanta jugar amb elles. Ah, això també és veritat. Després a casa, quan es queda, les perruques, jo a casa sempre tinc una caixa, que he anat acumulant, i quan venen les meves filles amb amigues, es posen coses d'aquestes amb perruca i s'ho passen pipa. Llavors què diuen? És del pare. És del pare. Ja està, llavors pare, ja la tenim, no? El pare que treballa al molino... I... Això mateix. El pare té costes aquestes, hòstia, quin paio. Fes-li creure que té una botiga. Clar. I això que ens són guants, uns guants de leopardo. Aviam. Sí, mira. Espero que els ensenyaré. Sí, sí. Això són uns guants, per qui vulgui, va, doncs una miqueta, que també pot tenir altres utilitats, fora del carnaval. Veus? Són uns guants tipus leopard, que és un exemple dels molts guants que tenim, des de llisos, curts, llargs, de rejilla, de no rejilla, com vulguis, no? Escolta, i també hem vist ara les imatges que estem mostrant a darrere les pantalles, unes carotes impressionants que tenen forma d'elefant, de lleó, de cavall. Sí. Són molt realistes. Aquestes també hi són a la bolsera. Aquestes les van portar fa un any. Hi havia tota la gamma d'animals. Què les tenim? Tota la gamma d'animals. De zebra, inclús. Efectivament, hi ha zebra, hi ha lleó, hi ha tigre, hi ha llop, hi ha girafa. Són molt realistes, eh? O sigui, són boníssimes. Boníssimes. I l'elefant és una de les que més s'està venent aquest any. Ah, sí? Sí. No sé, perquè algú que caça o alguna cosa, es veu alguna història d'aquestes, no? Veus aquí les disfresses? Bueno, doncs, aquestes dels animals, a la gent jove els estan cantant. Caram. Sí, a la gent jove els encanta i fan compars d'això, d'animals. I són molt xules. Està molt bé. No és que siguin excessivament barates, però tampoc ronda sobre els 20 euros. Però moltíssim. Hi ha algun animal que ja està esgotat. Estan molt ben elaborades. I veien també disfresses, com deies abans, doncs de pizza o d'aquestes coses que també es poden demanar, no? Sí, cap problema. I ara, aquesta setmana, s'han de demanar en temps? Perquè, clar, massa temps tampoc hi ha. El Carnestoltes té un problema. Perquè la gent anem tard, ja ho saps tu. Som latinos, sempre t'ho dic, això. Aquí sempre anem tard. Si posem alemanys, tothom tindrà disfressa fa un mes. Clar, és que... No, aquí som... Aquí, clar, nosaltres el que ens permet és que som una botiga, no, mentida. Som una empresa molt grossa dedicada al món del Carnestoltes. Amb les 8 botigues tenim un magatzem que ens distribueix. Aleshores, sempre tenim el recurs d'última hora jo agafar el cotxe i anar a buscar 4 emergències al magatzem. És que passa, això però, passa. Però sempre hi ha articles que s'esgoten. La gent espera a última hora arribar a trobar una perruca concreta i potser no la troba. Clar. Això també és veritat. I potser no la troba. Però bé, de moment nosaltres anem subministrant. Aneu complint, eh? Sí. De moment, queixes no en tenim. Molt bé. Dissabte estareu oberts. Dissabte estarem oberts. Perquè per si hi ha alguna emergència, pam, aneu a la bolsera i ja està. Dissabte estarem oberts de matí tarda. De matí tarda. I tota la setmana amb l'horari habitual. Molt bé. Per cert, una cosa que et volia comentar. Digue'm. No sé si saps d'on ve la paraula Carnestoltes. Ah, home, doncs digue-me-la. Avui aprendrem una cosa nova. Carnestoltes ve de carnes dolentes.
Vale? I a l'edat mitjana, sí, saps que el Carnestoltes és la celebració prèvia a la Quaresma, ah, en la qual no es podia menjar carn. Sí. Aleshores, la festa aquesta era la festa de les carnes dolentes. Carnes dolentes, lògicament, carn com diu. I d'aquí van evolucionant a carnes toltes. Una festa de la carn. De la carn, dir, no? És això mateix. I per això hi ha disbauxa, en tots els sentits. Molt bé, veus? Vas allà a la Bolsera i aprens aquestes coses. El Manel fa aquestes dissertacions allà, però jo hi he anat i ho fa. Procuro. A mi m'ha agradat. No, però està molt bé. Jo tinc la sort de treballar en una botiga que la gent ve a celebrar coses. Clar. Ve a comprar coses per celebracions, clar, per clar, aniversaris, per festes, per disfresses, per mil raons. Aleshores, procurem que el personal, tant jo com el personal, sí, pues, sí, donar, hòstia, almenys riure, no? Riure, clar, sí, i passar-ho bé. I passar-ho bé. Si has d'aplicar un acudit, explica un acudit, doncs s'explica. Passar-ho bé. Que, per cert, m'han comentat, ja per enllestir, que a veure què se n'ha fet d'aquell nino que tenies... Tinc guardat. Eh? Tinc guardat per l'any que ve. Que era un Frankenstein, no era un monstre... un Freddy Krueger, no, un Jason. Que va aparèixer de la pel·lícula Jason. Per la festa, diguéssim, sí, de la castanyada o Halloween, ja sabia per Halloween. Va. I sí, sí, que va tenir molt èxit. Brutal. Brutal, eh? Venir la gent a fer-se fotos. Que hi havia gent que pensava que eres tu. Sí. Només em faltaria ell estar allà. El ganivet. Sí, sí. Només em faltaria això, a tu. Doncs celebrem l'èxit de la Bolsera. El tens guardat en un armari, el tens controlat, no? Bueno, allò volta, eh? Un sí, no, per això, per el això tinc controlat gros, allà, vigilant-lo. Doncs celebrem que si sempre estigueu de festa a la Bolsera i, si més no, que vingui gent a comprar i que s'ho passi la mare de bé comprant, que això també fa molt. Bueno, d'això vivim, no ens enganyem. Sí. Doncs, Manel, moltíssimes gràcies. A tu, un plaer, com sempre. Va, què tal, Quico Simó? Les ulleres et falta canviar-les de color, sí, també. Sí, espera't, que tiro això. Ai, és que no estic acostumat a tant cabell. Que és que em cau tota la cara. Avui ens parlaràs de Carnestoltes, sí, no? Sí, estava posant ordre els meus papers, sí, ja saps que sempre tendeixo una última hora. Sí, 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 sí. Ara n'estàvem parlant precisament, ui, que la gent va a última hora al Carnestoltes. Se me'n va el boli. Però veus, en dignitat. Vinga. Vinga, tornem-hi, què tal? Sí, hola, què tal? Ara, ara ja estic una mica situat. Sí, sí. Carnestoltes. On estàs? Quico? Darrere, darrere. Ah, perdona. Torna a fer la volta aquesta. Sí. No, torna, gira't, gira't. Què? Ai, Oriol, ara gira't que facis així. Ah, sí, home, això, com la va Rafaeli, no? Fes-ho, Quico. Ai. Espera, home, ja està. I a més que va Rafaeli, vist més Rafaela Carracchi, eh? Sí, una miqueta. Llàstima el canvi. Sí, està bé. Podeu treure ja de primer pla, ja poseu-ho Quico. Com anem d'hora? Anem bé, sí, vinga. Sí. Què, comencem? Fem-ho ja bé, això? Sí, fem-ho bé. M'estressa del rato així. No, escoi, és que se'm posa la cara. No, ja m'ho trec. Vinga. Ai. Per on comencem? Pel principi, vinga. Som-hi. Vinga, no, som-hi. Carnestoltes. El Carnestoltes, com sabràs, comença amb el Dijous Gras, que és el dia de la truita, dia de la truita de llardons, sí, sí. Què més? La botifarradou. La botifarradou. Mira, aquí darrere. I també es fan truites de botifarra. Això no, sí, no sé si ho has arribat a provar. Sí, boníssima. Doncs vinga, una mica, aquests són els tres ingredients que podríem dir, no? O tres productes gastronòmics. La coca de llardons, la botifarra d'ou i la truita. I la truita. No sé si saps que el Carnestoltes hi ha pobles que tenen el seu propi nom. O sigui, sí, aquí tenim cada any un nom diferent, que cada any anem a pitjor. Del rei, vols dir, no? Sí, el xurrimangons i tots, sí, aquells, sí, que van haver-hi. Però hi ha pobles que... Sempre hi ha incorporat tita o sí, alguna cosa així, no? Sí, alguna cosa. Doncs hi ha pobles que tenen el seu nom de cada any. Així com tenim el xiu-xiu, que això és de Reis, no té res a veure, el Carnestoltes és el seu nom. Per exemple, a Mataró hi ha el Pallofa. El Pallofa. A Maó tenen el Camastortes. Camastortes. Això suposo que deu venir perquè algun avi no ho va explicar bé. Ve el Camastortes. Ha anat derivant. Sí, clar, clar. A sort tenim el Requinquà. Però això, o sigui, és el rei... No, és el Carnestoltes, la festa del Carnestoltes. Ah, però no té nom de rei ni res, no? Bueno, n'hi ha que és rei, n'hi ha que és un nom sense rei... I depèn. Aquest últim que has dit? El Requinquà, de sort. Requinquà, molt bé. Em recordo allò de les caniques. Equiloquà. Requinquà. A Cadaqués i Palafrugell tenen el Gorigori. Gorigori. I a Torrefarrera i Lleida tenen el Pau Pi. Molt bé. Pau Pi, que seria Pau Pi. Sí, sí, no és un nom, són dos. No ho entès, tu s'ha d'explicar tots els cops. No, però ja vaig entenent les coses. Vinga, avancem. Abans d'entrar en coses de més del Carnestoltes, ja que estem a menjar, una tradició del Carnestoltes, de molts pobles, que és, ara veurem unes calderes. Ah, en plan com els pastorets, hi ha pobles que fan com una escudella, veus, ara aquí la veiem, una escudella multitudinària, en aquest cas és la de Montmaneu. Ja comencem a tocar el tema gastronòmic, sí, tu. Sí, sí, sí.
Però això fan a molts pobles, molts, eh? És com una escudella pública. Veus, aquí tenim unes imatges. Però... Sí, com vindria a ser la xocolatada, diguéssim, popular. Però una calderera... Aquí una escudella. És una escudella. Això seria una escudella, eh? Passa que, per exemple, a Montmaneu, que és les imatges aquestes, li diuen que la caldera. Maco, Montmaneu. Llavors, a molts pobles, com a Pons, Vidreres o Pere Mola, li diuen... Com li diuen? Digue-ho tu, perquè llavors semblarà aquí que jo sé de tot i... No, digue-ho tu, perquè... Li diuen un ranxo, això és un ranxo. Un ranxo, anem a fer el ranxo, efectivament, un ranxo. Sabies, oi? Sí, tant. I a Isona li diuen... La Isona no és la de Can del Pla, eh? És un municipi. Què se n'ha fet d'aquesta noia, per cert? Això és secció de televisió, això el Marc el dia que digui. Sí, busca-m'ho, l'Isona. De Vent del Pla. Allà li diuen la guixa. Aquí les guixes és el del quinto. Quinto. Ja, la guixa és una mica aquesta escudella. I a Verges són més originals i diuen la sopa. La sopa. I a Castellterçol l'escudella. Una tradició que es fa molts... Que no se'n parla mai, d'aquest tema, però no, es fa no. molts llocs. I se n'hauria de parlar. Sí, quan veus són olles de, jo diria, 15-20 litres. Escolta, que això cau a sobre i sí, quedes bullit, eh? Sí, sí, quedes bullit, bullidíssim. Molt bé. Vinga, seguim a menjar. Però aquest ja no es menja, aquest es llença. Ens n'anem cap a Vilanova, un dels llocs del Carnestoltes per excel·lència, allà fan la merengada. Què és això de la merengada? Què és això de la merengada? Saps què és la merengue, no? Sí, home, a part dels, la merengue. A part dels madrilenyos. Sí. El merengue és un postre, molt típic, no sé d'on, però és típic. Sí, és veritat. Això tens tota la raó. I sempre que has parlat d'un postre, s'ha de dir, és típic explica, de... Abans d'explicar què fan, anem a l'origen. Típic de tot arreu. Estem als anys 70, hi havia un pastisser que es deia el Jaume Blanc, que va fer merengue. Va fer un merengue, un postre merengue a l'aparador, allò gran. Va fer un, saps com les mones que fan grans mones? Sí, sí. Doncs ell va fer un merengue molt gran. I llavors, quan s'acabava el Carnestoltes, els nens van anar allà, ai, que me'n tenés una mica, que me'n tenés una mica. Pesadets. I ell va dir, home, sí, però clar, dic, si començo d'un a un, vindran tots i aquí s'armarà un crist. Llavors va dir, sabeu què? Jo el deixo al mig de la plaça de la Pobla i ja us ho fareu. Mateus allà. I es van matar. I arran d'això, doncs, es fa cada any. Cada any... De debò, o sigui, va deixar allà al mig i que tothom hi anés. Sí, sí, sí. Passa que, clar, no era molt gran. Ara, veus com acaba, això? Això no és una entitat bancària. Això, per exemple... És un portal d'una casa, eh? Com es fa en aquesta ciutat, el correfoc es tapen, i com a altres llocs, es tapen els aparadors amb cartrons i tal, aquí es podria fer el mateix, no? Perquè la gràcia que et fa, no?, que et posin el portal de casa així. Sí, no fa cap gràcia. Home! Doncs ara, com hem vist abans, baixa com una merenga del cel, deu baixar d'algun balcó. Perdona, aquí hi ha algú que dona la idea de xupar els portals de les cases. Veus aquí? Com baix, mira, aquí ja ha arribat a baix. Ho veus? I ara aquí es comencen a... Ah, carai. A d'allò, a empastifar. Molt bé, molt bé. Doncs vinga, fem una tradició, no és ben bé la mateixa, però també té res a veure amb menjar i empastifar-se, que seria la guerra de farina de Berga. Però un moment, no estan parlant de Carnestoltes? Sí, però és que tot això es fa per Carnestoltes. Sí, sí, clar, per això, aquí estem, hem barrejat la gastronomia. Carà. Ens hem cap a Berga, ara veurem les imatges de la guerra de farina. Sí. També es fa el godall a les Terres de l'Ebre, però en aquest cas... Escolta, sí, estic parlant. No, que em fa gràcia. Em fa gràcia. En aquest cas, la guerra la vesteixen una mica. No és allò, aquí, mateusa de farina, no. Aquí han volgut recrear les guerres de carlins i liberals del segle XIX. Sí. I, com no sé si ho has vist, hi ha dos bandos, uns cavalls vermells i uns cavalls de blau, que simulen aquelles guerres del segle XIX. El que veig paperets grocs, que deuen ser les bossetes de la farina. Ah. Clar, deuen ser... Bueno, és que són... La farina va com una mena de... Fan com unes bombes de paper de ceba. Sí. I dintre la farina. O sigui, llavors deu ser com unes bombetes de... Com unes bombetes. Veus? Aquí també veiem, es diuen sabetes. Aquí veiem una mica l'escenari, que és l'Ajuntament de Berga. Sí. Que és el de la Patum, però aquí el tenim molt modificat. I la... La guerra acaba quan dels bandos guanya, que és el que puja a l'Ajuntament i fa el discurs de guanyar. Escolta, em deixes fer una cosa? Puc fer una cosa un moment? Sí. Fes. Va, que ens anem a una altra tradició. Aquesta encara et farà... Si aquestes dues t'han fet gràcia, imagina la que ve ara. Ara ve la del moixó foguer. Ens quedem a Vilanova. Sí. Ara aquí aquest senyor, aquí veus una mena de desfilada, amb una caixa dintre. Aquí entra el moixó foguer. Val? Que és un personatge... Que surt en un moment donat. Que sortirà en un moment donat, que ara d'aquí un altre... Ara el veurem. És un personatge que aquí el veiem, com surt de la caixa. És un personatge que ara no deus veure res. Però quina disfressa més original, no? Així molt, de plomes... Però ara et diré com la fan, ara et diré com la fan. Ah, sí? Això és un... Realment que és un ocell. Veus les plomes? Aquí, això és un senyor. Veus la màscara una mica negra. Però està molt ben treballada, eh? Està molt ben treballada. Això és un personatge disfressat d'ocell que té plomes, però va... A sota té mel.
Tornem. Ara anem a l'origen. Tornem aquí. Però que ara t'explico com es fa. Aquesta imatge d'aquest home gran tocant un home... No s'ha colat. No, no, ara estava explicant com es fa aquest senyor. D'acord. No és que hagi anat a una botiga a comprar-se la disfressa de 20 euros i se l'hagi posat. Molt... Això són plomes, enganxades al cos, sí. Però no estan enganxades ni amb enganxament, o loctite, no. És que pegamento no m'agrada dir-ho. Com es diu pegamento? Enganxament? Enganxador? Pegament queda pegament. Fatal, amb cola. Gràcies, Laura Contreras, que es prepara per l'informatiu. Sí. Doncs la cola no és pel cos humà, no queda bé. Llavors, ara tornem a la imatge aquella del senyor aquell que t'ha fet una mica de iuio. Com fan? Pues això, aquí veiem el senyor aquest que porta la màscara, o aquesta cosa taronja, sí. És el Moixó Foguer, unes hores abans del que hem vist. Llavors, què li fan a aquest senyor? Li recobreixen el cos de mel. Que sí, que sí. No? I llavors li reparteixen les plomes. Escolta, perdona. Ara, llavors, d'aquí dos detalls que no se'ns han d'escapar. Una... Aquesta imatge, jo, la veritat. Una imatge... Si tornem a posar la imatge, que això és que s'ha d'explicar. Però per què, No la volen posar, resisteixen. Aquí. Aquesta. Sí, un detall, el senyor que posa la mel, és que miri la cara. Fa por, sembla un oculista. No? Prou. I llavors, l'altre detall, que això és que ara et farà més gràcia, que aquest senyor que veiem amb la mel, que el anem veient aquí tot el rato, sí. Atenció, perquè fa 12 anys que ho fa ell. Ah, fa 12 anys que li recobreixen el cos de mel. Sí, no hi ha relleu amb això. No hi ha relleu, no, ningú s'hi deu poca posar. No. Doncs, deu ser enganxifós, sí, aquest home, sí, durant l'any. Per no? Treure la mela, això s'ha de fer amb aigua a pressió. A més, si és pelut, clar, suposo que s'ha de depilar. Aquí ja no hi entrem. Investiguem-ho, això. Marc, sí. També. Busca-lo de l'Isona i d'aquest home, si és pelut. La mel l'han de treure amb aigua calenta a pressió. Llavors suposo que el posen allà, en plan Mathausen, amb una... La russen amb aigua calenta. Molt bé. Alguna cosa més? Sí, tenim temps? Sí, bueno, justet. Ens n'anem a Sant Vicenç de Montalt, una altra figura d'aquestes estremòctiques del Carnestoltes. Tenim aquests personatges, que són els Bòbuls i les Margaridasses. Aquests sé que van sortir l'any passat. Quina funció tenen aquests senyors, personatges? Aquí els veiem en versió gegant, però ara els veurem en versió humana, diguéssim. Llavors aquí tenim un Bòbul, que és aquesta mena de personatge, i ara la Margaridassa, que la veiem de seguida, sí. Que és aquesta. Molt quina funció tenen aquests personatges? És anar per les cases, sí. I fer treure tothom de casa pel Carnestoltes, que ningú es quedi a mirar la tele. Jo surto cagant llets. Veus, aquí espanten la criaturada. Sí, sí. És sortir i disbauxa que la gent surti, sobretot que no es quedin a casa. Molt bé. Acabem ja? Acabem, enllestim. Bueno, tenim dos vídeos, però no els podem posar. Bueno, mentrestant el veurem ara. Sí, aquests són els gegants bojos de Solsona. Que són una mofa, una rèplica poc solemne dels gegants de veritat. Són els gegants bojos dels anys 80, que el que fan, veus que no tenen mans. Bueno, sí, són manotes, és a dir, que no, les mans no les tenen fixes. Una mica la funció també és esbarar la clientela, i amb aquestes mans, quan donen voltes... Són manotes. Com els de Pere Mola. Exacte, si ets una mica alt... Sí, reps. Pringues. I si podem posar un altre vídeo molt curt? Sí, ja no? sí. Que és aquest, que és més solemne, però que també va lligat amb la Carnestoltes, que és el Ball de Gitanes de Sant Celoni. El Ball de Gitanes és un ball molt, molt estès al Vallès. Molt però... bé, podem sentir la música, sí. Un moment? És que fa festa la música allà. Que el saps ballar? Un altre dia. No, t'he preguntat, el saps ballar? No. No, si vols que t'ho ensenyi. Tu el saps ballar, aquest? Jo algú... Un dia hem de fer un ball aquí. Sí, Marc, un dia hem de fer un ball.